Nova jornada caòtica dels trens de Tarragona, n'estem fins als nassos. Aquest dilluns, causa rodalies per les obres de DIF a Sant Vicenç de Calders. Molts passatgers, com la Patrícia o la Raquel, han hagut de baixar del tren sense previ avís i fer part del trajecte en autobús. Denuncien desinformació, retards i problemes constants del servei, que afecten especialment els treballadors. Tot i que Renfe ha habilitat 380 circulacions per carretera, molts usuaris estan farts i parlen de vergonya i desastre de servei. Les obres duraran fins a setembre i seguiran generant afectacions nocturnes. Per a més informació, descarrega la nostra aplicació o entra a laciutat.cat.